Aquest el Sonlla bon dia se li va posar malament un partit que en apariència havia de ser fàcil de guanyar. Les noies del Navarra van venir a Mallorca a cercar un partit a vida o mort i van marxar amb la salvació. El Sóller va deixar marxar el partit als dos primers quarts. La defensa semblava un formatge gruyère i les navarreses trobaven forats per tot arreu. A més, estaven encertades amb els triples. A mig partit, les de Jorge Méndez van entendre que aquesta no era la manera, però ja era massa tard. El neguit no deixava entrar els tirs lliures i les recuperacions de les navarreses no deixaven avançar el marcador. L'error havia estat un excés de confiança. Peleona sí, pero acertada. Yo creo que no me esperaba que tengan un acierto todo el partido tan bueno. Que no tuvieron en ningún momento ningún bajón. Y bueno, eso le dio la victoria. Han hecho 8 de 11 en tiros triples. Son 24 puntos en triples, ¿eh? Y con posesiones en el último segundo y que te castigan mucho, sobre todo. Porque hemos intentado estar dentro del partido, hacer esfuerzos. Nos hemos puesto a 4, nos hemos puesto a 3, nos hemos puesto a 5 y nos han castigado con dos canastas seguidas. Al final, 69 a 81. Les navarreses van aconseguir la salvació a l'illa i les solleriques hauran de continuar lluitant per Europa a Girona.